Anem a parlar de música amb un home que tenia un grup de música, però dos grups de música, o tres, o quatre, o cinc, sí. I que ara ja no dius que no tens temps, però no trobes que falta aquell coquet de la música? Sí, però afortunadament ha passat tant de temps que els meus fills ja toquen i ja puc tocar amb ells, i el meu fill petit toca la bateria bastant bé, i llavors ens fotem allà al soterrani a tocar bateria. Bon podcast també, el soterrani. Sí, molt. I toquem i se'm treu... Sí, no hi haurà retorn. En marxa el coquet. Volia muntar una banda de country vestit de cowboy, amb la Neus al piano i jo tocant la guitarra acústica i cantant cançons tristes de cowboys, però perquè volíem anar. Vam parlar-ho amb la Neus un dia. Anirem al Corral de les Cabres d'en Peyo a tocar versions country. Però no ho hem fet, perquè no tenim temps. Yeah. Què hem de fer? Però mira, en Peyo fa allò de l'home orquestra. Jo sí? Crec que podríeu apuntar-vos també i fer algun espectacle així per pobles a l'estiu, que esteu que no feu res a l'estiu. Sí, però la gent que no vagi a veure l'home orquestra pensant que en Peyo tocarà, perquè en Peyo no toca cap instrument. Però potser mateix vosaltres podríeu fer una mica el xou. Sí. A l'estiu us trobeu a faltar una mica. Allò que dius. Ostres, no fotis, l'estiu... No ens veiem massa, amb en Peyo. Hem de desconnectar a l'estiu, perquè això sí... És intens. Bueno, en Peyo és natural com ell mateix, això es veu en els programes, no? Que és tal com raja, vull dir, no hi ha filtres ni res, i és una mica el bo que té, no? Que no té... No sé si ell mateix s'autocensura coses. No, això d'autocensurar-se, jo crec que no conec a ningú que s'autocensuri. Bueno, de fet sí, però les meves amistats, si s'autocensuren, automàticament deixen de ser amistats. Vull dir que la gràcia està a poder dir-s'ho tot. Però saps perfectament que a Twitter poses qualsevol cosa i sempre hi haurà algú que petarà. I anàvem a parlar de música, no sé per què... Me'n vaig, disculpa. Vale. Doncs això, deixem acabar-te això. Twitter, que no es pot dir que no... Vull dir, estàs de... Prou Twitter. Prou. Anem a, no sé, a Instagram, que és més tranquil. Ostres, sí, a Instagram. Instagram, no, últimament ni a Instagram. També hi ha insults a Instagram? Home, sí, tinc la bústia de DMs plena d'insults. Però bueno, en fi, va de cada dia. Escolta, parlem de música. Què t'agrada a tu? Tu ets bastant de guitarra, ets bastant de rock, de metal. Almenys això és el que dones a entendre, però després... Què escoltes habitualment, el Jair? Vaig per èpoques. Ara últimament estic escoltant més jazz... I sempre escolto Bach, sempre s'ha d'escoltar Bach, és més, sempre és relaxant, és fantàstic per anar amb el cotxe. Passo moltes hores al cotxe, per tant escolto molta música, no escolto podcast últimament perquè estic fart de la gent que xerra, i llavors escolto molta música. I depèn del dia, perquè ja et dic, no sóc gens nazi de la música, m'agrada tot, m'agrada el metal, m'agrada el pop, m'agrada Radiohead, m'agrada el hip-hop... He escoltat de tot a la vida i, per sort, els meus pares escoltaven de tot i tenien molts discos a casa i vaig poder escoltar absolutament de tot. I últimament em costa estar al lloro de tot el que es mou, perquè últimament tot em sembla el mateix, que suposo que és el que li passa a la gent gran quan escolta música que escolten els joves, i el que li deia passar al meu pare quan jo estava tot el dia escoltant Nirvana i Guns N' Roses. I els meus fills escolten trap i... El meu fill gran escolta trap i moltes coses, i Gucci Mane, i no ho sé, coses que no acabo de pillar. El meu fill petit escolta més coses de guitarres, aquí l'he pogut educar bé, i em costa seguir el fil de l'actualitat. Vull dir que en aquest sentit m'he quedat bastant enrere. L'altre dia va veure que feies una recomanació d'en Xavi Maraster, que t'agrada molt. S'ha tallat els cabells, això sí, ho vas comentar-ho. S'ha tallat per tot una mica aquella melena. Sí, aquella melena. El Xarim és un tio que m'encanta. És un grandíssim guitarrista. M'agrada molt. Té molt de gust. Té una veu molt especial. Evidentment, tothom que l'hagi sentit ho sap. És un gran compositor. És una passada. Jo crec que el Xarim és fantàstic que estigui fent discos. Jo crec que hauria de dedicar-se també a produir, fins i tot, perquè és un tio que en sap molt de música, i trobo que és un artista sensacional, poc reconegut pel que és, i si heu vist en directe aquest home, sabreu que ell sol, amb la guitarra elèctrica, pot fer el que li doni la gana, no? M'agrada molt en Xarim. Què més he escoltat d'aquí, de les nostres terres? Ja et dic, últimament els meus fills, com que escoltaven tant de rap i trap... Triquell? Triquell, bon disco del Triquell.
molt interessant. Està molt bé que els nanos descobreixin que es poden fer coses molt ben parides en català, perquè el català sempre havia tingut l'estigma de oi, és que és música en català, em fa vergonya, no sé què. Triquell és una passada, en Dami, s'estan fent coses molt i molt ben parides en català, en tots els estils, i això és molt guai. Sí, el disco en Triquell m'ha agradat molt. Molt guai, el Triquell, gran personatge. L'has conegut o no? Has pogut parlar sí, amb ell sí, o no? Sí, sí, sí. Sí. Vaig parlar amb ell, jo vaig parlar amb ell i amb... Li vas mirar la mirada aquella que té, de persona que li aniran bé les coses o no? Mirada pura i brillant. El Triquell té una mirada... El Triquell té la mirada pura i brillant, sí. T'ho prometo que la té pura i brillant, perquè a més és un tio que quan parla del que li agrada s'emociona. Sí. I això està molt bé. I realment està fent la música que li agrada. I això jo crec que... No és fàcil, això és tot, acabant de començar amb una discogràfica i tal, vull dir, no. Que normalment et diuen, no això ha d'anar per aquí, no, sí, i ell sí. Sembla que fa, que li dona la gana en el seu disc, la de Jugular, que ha estat un èxit viral a tot arreu, però d'èxits virals, què els tiets? Què has de dir els tiets? Acabarem una mica farts de la Coti per Coti, creus, al setembre, o estarem ja una mica saturats, o ja ho estem ara, o què? A veure, el problema de Coti per Coti és que la cançó està bé. Sí. La cançó està bé, amb la qual per molt que soni, com que el tema és bo, sí que pots acabar fart de tot, pots acabar fart dels Beatles si l'escoltes massa, però és un sacrilegi això que acabo de dir, sí, però bueno, podria ser. A mi la cançó m'agrada, els tiets em van agradar des del principi, quan en repartien bastant fort, que no passi el mateix, perquè tenen lletres antigues, que déu-n'hi-do, i a mi m'agrada. M'agrada el tema. Sí que acabarem farts, però escolta, que acabem farts d'una cançó en català és fantàstic, perquè vol dir que està sonant. Sí, sí, és que quan la veus que està virals d'Espanya, dius, és fort això, eh? Vull dir, feia molt temps que no passava això, eh? És molt fort i me n'alegro molt, molt, molt per ells. Deia això de fart de la cançó perquè al TikTok fan versions d'aquesta cançó molt accelerada i et va sortint tota l'estona. Sí. Tothom vas passant el per a ti, sí. I et va sortint tota l'estona la mateixa, sí, cançó. Sí, i al final dius... Sí. Tens TikTok, tu, o no? No, tinc TikTok. Em vols que tingui TikTok? No sé, ets jove. Tinc 42 anys, no puc tenir TikTok. Per què no? No ho entenc. No, perquè ja... És com molt esclau, no? O sigui, és anar passant sense parar. Sí que és veritat que m'han dit que és molt divertit i que s'estan fent coses molt guais a TikTok. Doneu-me temps per fer-me TikTok. Què està? Ja me'l faré. Bueno, me'l faré per mirar. Em diuen que no. Que no ho faci. Sí, que està molt bé TikTok. Està molt bé. El Peyu té TikTok. Que el Peyu tingui TikTok. O sigui, jo no faré material per TikTok. Altra cosa és que entri a TikTok a mirar què passa. Però jo no penso fer res per TikTok. I això de les sped-up songs, que sí. M'agrada molt, eh? O sigui, és sensacional, eh? Sí. Als nanos els agrada i han arribat a sentir èxits de fa 10.000 anys. Sí, sí. Només els escolten perquè estan passats molt ràpid i en veu d'esquirol. I està molt bé, em fa molta gràcia sentir cançons que jo sentia de petit d'Aerosmith, ara en veu d'Alvin, les ardilles. Sí, sí. Està bé. Et deia que has de fer-te TikTok perquè tu que consideres que s'ha de fer més contingut en català pels joves, sí. TikTok és precisament un lloc on hi ha els joves, sí. I s'ha de fer més contingut en català. Sí, però quan dura un vídeo TikTok? Però això recau amb la teva intel·ligència i la teva gràcia de fer-ho molt curtet i aconseguir fer que els joves... Crec que em sobrevalores en extrem. No, jo crec que s'han de fer coses, tot té el seu tempo, han canviat els temps, sí que és veritat que els llibres s'han de llegir d'una altra manera, la tele s'ha de fer d'una altra manera, però no hem vingut aquí a fer coses de 30 segons, hem vingut aquí a fer... Yeah. Però també és veritat que la gent jove volen ràpid. Doncs, com els hi fas canviar aquest hàbit? Frenin una mica, que no passarà res. Passarà res per frenar, a poc a poc. Tu estàs més pausat, potser, els últims anys, o no? Notes que, sí. Que t'has... Això que deies de zen i de més de... Sí. Això per descomptat, és llei de vida. No pots estar atabalat tota la teva existència. I jo he decidit ser més zen per coses de la vida. Sí. I... Crec que has de parar i reflexionar i no voler fer-ho tot tan de pressa. Jo al llarg de la meva vida he fet les coses, he intentat fer moltes coses molt ràpid i no val la pena. És millor, vull dir, no passarà res, no s'acaba el món perquè un dia no miris Twitter. Yeah. No passa res perquè estiguis una setmana sense mirar les notícies perquè tot segueix allà mateix. Vull dir, crec que es poden fer les coses més a poc i millor. Jo no ho he fet i espero poder-ho fer a partir d'ara.
I vas dient també últimament que et veus gran i que veus a la gent més jove i tot això. Això és veritat o no? Tu et veus gran? Jo veig, sí, veig a tothom més gran. Més jove, perdó. Vull dir, sí. Tu et veus més gran? Jo veig a la gent i penso, tothom és més jove que jo. I a vegades encerto i a vegades no. Vull dir que no ho sé. Peyu, quan veus el Peyu, què penses? Quan veig en Peyu, penso que... De la mateixa edat, més o menys. Quan... Penso que... Sí. Penso que som de la mateixa edat, però també és cert que quan en Peyu tingui 70 anys estarà exactament igual que ara i jo probablement estaré enterrat ja. No, home, no. Has de continuar fent, el búnquer. El búnquer amb 70 anys. Sí. Bueno, el búnquer un dia a la setmana allà i grava 4 programes. Sí. Vull dir, no, no em vinguis ara. No, no, però tots els oients del búnquer hauran mort ja. La tubi estarà allà. No, sempre. Com et veus en un futur d'això? Fent més tranquil·litat, menys coses? O vols seguir tele, ràdio, llibres... No sé, música, potser? No ho sé, no hi penso. Val. Penso en el futur, és el que menys penso. Penso en el present, penso en que m'agrada escriure i m'agrada llegir, i això ho faré. I què et fa gràcia, tu? Gent caient per les escales. Val. Em fa gràcia. És el que et fa més gràcia. No hi ha... Em fa gràcia la gent que cau. Sí, la gent fa gràcia, això. Plats de nata, allò que feien... Sí, plats de nata, un tio amb una fusta que gira i li carda un clatallot a l'altre. L'altre dia mirava al meu fill un vídeo d'un tio que es fotien clatallots. Fa gràcia, gent fotent-se clatallots. Campionat de clatallots, un tio que cau a terra. Humor amarillo, programes aquests... Allà m'hi trobaràs. Humor amarillo. Per què no s'ha fet humor amarillo en català? Això seria extraordinari. Ja saps qui hauria d'impulsar-ho, això, no? Sí. Vull dir que tu molt parlar perquè no s'ha fet, però tu, que t'agraden els nous projectes i tot això, què esperes de palancar-te del dimecres d'escriure de guions del Búnquer? Sí. El Búnquer, que ho faci el Jofre, ho faci el Jofre, i tu t'ha dit que t'ha creat nous projectes per la gent jove. Necessitem més referents, i tu tens aquesta ment desperta i aquesta cosa, encara que diguis que no. Sí que la tens. Jair? Humor amarillo en català. Humor amarillo, sisplau. Pensa-ho en... Ara que hi ha un nou director a la tele, jo crec que això al Siegfried li entraria bé, això. Sí, però quan li demani 6 milions d'euros per fer-ho, em dirà que la porta... Per fer humor amarillo, 6 milions d'euros, no em siguis a veure aquí que... Les coses s'han de fer ben fetes. Tants diners es necessita per fer un nou programa a la tele, que sempre que es diu, no? Ara sortirà el nou Late, quan es va dir el nou Late al Zona Franca amb el Joel, es necessitaran 1,5 milions d'euros per fer el programa. La gent va posar el crit al cel, no? És molt car fer tele? La tele és molt cara. Humor amarillo. En català, 6 milions d'euros. 6 milions d'euros, eh? Bueno. Doneu-me'ls i faré aquesta sèrie. Aquest programa ho petarà. Humor amarillo, de totes maneres, s'ha intentat fer... No, o sigui, no s'ha intentat mai fer humor amarillo perquè és l'original i és perfecte, aquell sí. Programa. És el programa més perfecte de la història de la televisió. Es va intentar fer bestieses aquí, tota aquella mandanga del Gran Prix, un gran programa que es va fer a la tele... Tornarà al Gran Prix? Gran Prix aquest estiu torna. Sense vaquilles, són unes vaquilles mecàniques, han dit. Però una vaquilla mecànica pot matar una persona amb més facilitat que una vaquilla. Bueno, serà maco de veure. Els millors programes de la història de la televisió, El Gran Juego de la Oca, home. Emilio Aragón, sí. Quina meravella. Què s'ha fet de la Patricia Pérez? Qui és la Patricia Pérez? Era una de les presentadores. Hi havia la Lídia Bosch, sí. I l'altra, la tercera, que era la Patricia Pérez. No, soc molt la dolent. La cançó que era del Juego de la Oca, clar, que... Ja no es fan caretes així, no? Ja no es fan caretes d'aquestes així, dels 90. Programes estúpids amb molta història, oi? això s'ha de fer. Humor amarillo. Però això TV3 ho veuries o no? El Juego de la Boca TV3. No crec que el públic català acceptés gaire això, eh? Públic català ja no és el que era. Ha de canviar i hem d'arrossegar les noves generacions cap aquí, si és que es vol, si és que hi ha interès, és el que s'ha de fer. No podem estar tota la vida pensant que el públic de TV3 és de tal o qual manera, perquè el públic de TV3 serà el que dictin els programes que hi hagin. Bueno, estaríem hores i hores parlant amb en Jair, però en Jair ha d'anar, a quina hora tenim? Has d'anar ja a assajar o no? Doncs sí. Doncs ha d'anar a assajar el guió del programa d'avui, de l'Està passant, que segur que serà apassionant i que explicaran coses que no s'han dit a les últimes hores de TV3. Sí. Aquesta és la teva reflexió final? La meva reflexió final és aquesta. Sigueu feliços, sigueu zen, abraceu el minimalisme i sereu millors persones.